Benvinguts a Un Art. Què és Un Art? Un Art és el nou podcast on parlem de teatre, cinema, exposicions, llibres. I avui estem en un espai molt diferent perquè avui estem a Sant Feliu de Guíxols. Per què? Perquè avui ens trobem amb la gent que organitza Mascanada 6. Què és Mascanada? Ara ho sabrem. Hola Jordi, hola Marc. Hola, què tal? President i... Vicepresident. Vicepresident, poca broma, i ara ens explicaran què és Mascanada, però a més estem aquí a ple de cors, estem al carrer dels Enamorats de Sant Feliu de Guíxols, que també ens ho explicaran. Hola, què tal? Moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, que estar aquí en el vostre espai, que ja ens explicareu què. Una cosa, com va començar Mascanada? Doncs mira, Mascanada 6 va començar precisament amb aquest noi, aquest company, jo i un altre que no el tenim aquí avui, en Carles, i va ser en ple Covid, quan la gent pensava, s'avorria i tenia tantes ganes de pensar coses noves, i nosaltres doncs ens vam començar a trobar, fèiem sopars, fèiem uns beures, i ens vam preguntar a Sant Feliu de Guíxols realment en un futur, o si ens imaginem Sant Feliu de Guíxols d'aquí uns anys, realment a què es podia dedicar, no? I nosaltres sempre hem pensat, i ho vam començar a pensar molt fermament, que Sant Feliu de Guíxols té un pòsit de cultura, té un gran talent, té ja de manera històrica d'abans, però que sí que dèiem que el turisme, som un turisme familiar, però no destaquem per res en concret, tot i que sí està molt bé Sant Feliu, tothom ho troba molt maco. La indústria va desaparèixer fa molts anys. En canvi, la cultura és una cosa que dia a dia la continuem respirant, és una cosa que practiquem, i vam això, en ple Covid vam començar a reunir-nos amb gent de l'entorn cultural, què pensaven d'aquesta... Perquè aquí hi ha molts artistes. Clar, és que aquí hi ha molta gent, molt artista. Des de la vessant més underground, més alternativa del hardcore, quan hi havia el festival aquí fa més de 20 anys, però tenim molta gent que està fent produccions a tota Europa, a tot el món, i que han sortit d'aquí i estan treballant des de fora, però que tenen encara un enllaç amb Sant Feliu. I res, vam començar a trobar-nos amb gent a veure, per fer-los aquesta pregunta, si realment Sant Feliu de Guíxols en un futur es podia dedicar a la cultura d'una manera, podríem dir, professional, d'una manera més seriosa, i que realment tota la indústria de la cultura sortís de Sant Feliu, no? I ens vam anar reunint amb diferents col·lectius, i això va fer que, com que es va confirmar aquesta resposta que sí, que Sant Feliu té aquesta sensibilitat especial, ens vam constituir com a associació, això ja fa més de 5 anys, el 2019-20. Farà 5 anys ara. I què vam decidir fer? Vam decidir fer tot el que estigués a les nostres mans per promoure la cultura, per millorar l'entorn cultural de Sant Feliu, i mentre no tenim un edifici, un local social, ens dediquem a fer cultura a qualsevol racó que se'ns proposa o que ens trobem pel camí, i tenim diferents línies de diferents cicles. Tenim el Música als Puestos, que es celebra a l'estiu, que seria bàsicament posar en valor llocs molt emblemàtics de la ciutat, com ara pugui ser Sant Elm, la Punta del Moll, el racó del Palmich, que és un racó que allà tothom hi ha passat. Meravellós! Exacte, no? O un balcó de qualsevol. I també l'ermita de Sant Amants, que no? allà és on realment fem els microcicles. Microcicles és la nostra programació estable, que dura des de setembre fins a maig-juny, i per exemple aquest any tenim una vintena de programacions que ja estem liquidant gairebé totes. Doncs això, tenim Música als Puestos, tenim els microcicles, tenim una diada que cada any fem ja des del primer any, que és el Dia de la Dona, que fem una performance, una col·laboració amb l'Ajuntament a la Rambla Vidal, on és una acció molt participativa. Tenim també Tenim els inputs. Els inputs van sortir sobretot perquè tenim gent que està molt connectada amb la cultura a nivell musical, i hi ha gent que ve d'Europa, ve de França i que passa per aquí i se'n va cap a les Espanyes, Barcelona, Madrid, i que encara que sigui un dimarts, doncs deixem un racó, i que passen per l'ermita. Estem limitats perquè hi caben 55-60 persones. Sí, però és un espai preciós. Sí, són espectacles íntims, diferents. Sí. I que sobretot el que destaquem és que molta gent que passa per l'ermita sempre té algú que diu, hòstia, aquí hi podria anar-hi
un amic que fa això, fa l'altre, perquè l'espai t'acompanya, no? Sempre he dit que tenia certa màgia aquell espai. Sí, és un espai especial, a més a nivell de sonoritat, a nivell de percussions, té molt bona sonoritat. I després tenim un altre cicle, una altra línia, que en diem Acció, que és l'exemple que estem fent avui, que és que nosaltres col·laborem en projectes que no són nostres, però que amb el nostre, doncs, el que està a les nostres mans i amb els contactes que tenim i amb l'esperit creatiu que tenim, doncs, per exemple, ara estem aquí a la nostra instal·lació, que serà d'aquí 1 hora i mitja, 2 hores, comença el LUMLAB 2026, i aquest any ens han tornat a convidar, i és el 4 cop que fem un LUMLAB. Correcte, sí, és un quart cop. L'any passat no vam ser-hi, però els altres 3 anys sí que hi hem sigut. I res, estem al carrer dels Enamorats, un carrer que hem recuperat. Això és un carrer que a partir dels anys 60 se li va començar a dir aquest nom perquè la gent venia aquí a fer-se petons, era un carrer que era més llarg i que anava a conduir fins al cementiri nou que es va fer en aquella època. I a partir dels anys 60 doncs, la gent va començar a venir aquí doncs, per fer-se refregades i fer-se petons, perquè era una època difícil. I que hi havia locals que si algú es feia un petó podien arribar a tancar el local perquè algú es feia un petó. I res, el que hem decidit doncs, és fer com una instal·lació que evidentment es basa en la llum i en el so, com és un blat, però que té aquesta base nostàlgica de Sant Feliu, d'aquest carrer que hem volgut recuperar. De fet, això és una idea que no ens hem inventat res perquè ja vam recuperar un altre carrer, que és el carrer de les Espardenyes, el carrer Doctor Casals. Doctor Casals, sí. Que vam fer una instal·lació que eren unes espardenyes que tenien llum també. I res, i aquest és un dels exemples que tenim de... Bueno, això forma part del directe i del sectiu, que tenim un veí que ha col·laborat. Que és el seu carrer. És el seu carrer. És que estem gravant... Ens estan gravant en una entrevista, però... Però perfecte, passi, que això... Els frescos de les gallines, no? Digues que és col·laborador. Exacte. Sobretot que la porta aquella... Sí, ho tancarem. No pateixis. Gràcies. Bueno, això és així, fantàstic. Això que deia Marc ara, del carrer de les Espardenyes, al final, LUMLAB està molt bé, el nostre component crec que és molt més romàntic i humà, no? Aquest carrer era una antiga riera que es va tapar, llavors de riera es va transformar en peatonal. La idea sorgeix de dir, va, doncs col·loquem-hi espardenyes, crec que eren 500 parells d'espardenyes. Espardenyes per trepitjar el carrer. Exacte, i unes llums, i el component també és que l'últim dia regalàvem un parell d'espardenyes a que tothom que vingués l'últim dia a l'hora de desmuntar. Que és el mateix que fem aquest any aquí, que l'últim dia, que és diumenge a la nit, tothom que vingui s'endurà el seu cor, el seu aplic de llum per casa seva, i una mica repartim la instal·lació, la deixem que perduri... I aquests cors és d'algú que... Sí, això és una col·laboració que hem fet amb una gent de la Bisbal, que es diu Miró. Molt bé. I que ens han tractat de collons, perquè nosaltres això ho podíem haver arribat a fer, però hauríem d'haver començat fa 2 anys, i fer un cor cada setmana perquè no... És meravellós. En canvi, aquests són uns professionals de la ceràmica i ens han ajudat a fabricar aquests cors, que al final és una cosa molt artesanal, que està fet a mà, i a més és una cosa que es pot tocar. O sigui que l'UMLAB a nosaltres ens agrada participar-hi perquè acaben sent instal·lacions molt orgàniques, molt gens digitals gairebé, no? Fantàstic. I res, què més? Llavors, què més? Nosaltres sabem, però ens agradaria que tenim un projecte que ja fa molt temps que l'esteu treballant i de més, però si ens podeu explicar una mica el vostre projecte de Mascanada 6, fàbrica creativa, tot plegat, expliqueu-nos una mica. Començo jo, Jordi, després tu continues? Sí. Mascanada 6, de fet, és el que dona nom a la nostra associació, perquè és una declaració d'intencions total, que és que quan vam començar vam dir, bueno, tot això que diem que nosaltres que en realitat creiem en la cultura, creure en la cultura, escoltar la cultura, tot això al final necessites un lloc on passi tot això. Està molt bé perquè nosaltres el que estem fent ara és un conreu a tota la ciutat durant aquests 5 anys, que anem fent coses a la ciutat, però al final necessitem un lloc estable on poder crear, fer residències. Per tant, no ens inventem res tampoc. Nosaltres proposem de fer una fàbrica creativa, un centre cultural, on allà passen moltes coses i sobretot es recupera és un patrimoni que tenim a Sant Feliu, que és una fàbrica, l'antiga Ileco, Can Rosselló, que està aquí a la Ronda Ponent, aquí darrere on estem nosaltres, i és una fàbrica de l'antiga indústria solera, que va quedar sense ús, fa uns 20 anys o 20 i pico d'anys que l'Ajuntament va comprar aquesta nau,
I aquesta nau doncs, està arribant al seu punt crític, que és que se li dona un ús o acabarà sense farà tornar res, no? I nosaltres doncs, de seguida vam posar la visió en aquest edifici perquè formés part, diguéssim, de tot aquest dinamisme, d'aquest impuls que nosaltres volem fer de la cultura a Sant Feliu. Aquesta fàbrica creativa és com moltes que hi ha a tota Europa i al món, que és una fàbrica on es concentren exposicions, es concentren coworkings, es concentren tallers d'artistes, intercanvis d'arts escèniques, de teatre, de música, despatxos, una cafeteria, un restaurant, un lloc on passen moltes coses, Fabricots, el Convent, hi ha molta però a més gent. a Sant Feliu està molt bé que sigui a la fàbrica aquesta que era molt emblemàtica aquí. I llavors doncs, que no caigui en desús, sinó que amb la quantitat d'artistes que hi ha i el moviment que vosaltres esteu fent, que em sembla una feina fantàstica, la veritat, perquè més que nada, hosti, us moveu molt, sou molta gent, i crec que trobar aquest lloc emblemàtic aquí com la fàbrica, que sigueu allà, em sembla un projecte fantàstic. Té com un doble sentit aquesta intenció, perquè primer és per fer-la servir pel que nosaltres ens fa falta, que és tenir un edifici en condicions on es puguin fer totes aquestes coses, però segon és recuperar una cosa, nosaltres ho tenim molt present, estem recuperant un carrer, doncs recuperem un edifici que pot ser que es faci malbé, doncs nosaltres donar-li un ús. I nosaltres, fa gairebé un any ja que hem acabat un pla estratègic. Aquest pla estratègic el que marca és totes les fases, la viabilitat del projecte, i aquest edifici actualment és propietat de l'Ajuntament de Sant Feliu de Guíxols, i nosaltres l'únic que demanem, que no és poc, però que el que demanem és que se'ns faci una sessió a mig llarg termini d'aquest edifici perquè nosaltres li donem un ús. Tota la gestió seria privada, amb escanada 6, però amb una capacitat transversal de rebre gent, rebre l'Ajuntament, de rebre inputs, mai millor dit, de tot arreu, per fer un ús molt popular, però sí concentrat en l'àmbit de la cultura. Aquest edifici ja hem començat les converses amb l'Ajuntament, estan anant molt bé, i per això d'aquí connectem i us convidem a tothom que vulgui venir del 27 d'abril al 2 de maig. Fem la setmana M6 i el dia M6. Us explico molt ràpid, a veure si som capaç de sintetitzar-ho. El dia M6 és tot un dia d'activitats que representen la cultura, arts escèniques, teatre, música, poesia, tallers per a les criatures, tot el que us podeu imaginar que tingui a veure amb la cultura, però aquest any, com que és un any d'impàs per nosaltres, el 26 al 27, perquè realment s'encarrili el projecte de la nostra fàbrica creativa, el que proposem és tota una setmana que cada dia es fa una ponència diferent relacionada amb les arts, des de la recuperació d'arts i oficis artístics, des d'una cosa totalment diferent que és la IA i les noves tecnologies en processos creatius. Venen gent de festivals com el Cruïll, el Temporada Alta, que ens venen a explicar com funcionen ells a nivell de gestió. Igual que nosaltres tenim el Portafrada, doncs venim gent de fora perquè ens expliqui com ho fan ells, per nosaltres fer-ho igual, millor, diferent, però tenir una visió externa, no? Venen també, que és el dia nostre més especial de tots, que es venen 3 fàbriques creatives, com la nostra, com la que volem que sigui la nostra. Venen la gent de la Fabricots, venen la gent de la Caldera, i ve la tercera fàbrica, que és... m'estic quedant en blanc, però que és la gent que fan arts escèniques de... Ho diré d'aquí una estona. D'acord, ja sortirà. Com ens sortirà. Però per nosaltres és molt important que vinguin, per què? Per sensibilitzar la gent de Sant Feliu, per ensenyar-los el que és una fàbrica creativa, perquè els polítics prenguin nota i sàpiguen què ens han de deixar fer i què no ens han de deixar de fer. I després ve el 5è dia, que venen la gent de perfils d'artistes, la vida d'artistes, però des d'un dibuixant fins a un Fel Feixedes com a director i actor, ve diferent gent que contraposem, i al final aquestes ponències són interessants en el sentit de que ells fan una ponència de 20 minuts, mitja horeta, explicant el seu cas, la seva experiència, però després això es transforma en un debat i tothom que sigui present en aquestes ponències podrà opinar i parlar-ne. Per tant, això
recordem, és molt important per nosaltres perquè allà és on aprofitarem per explicar tot el que ens agrada fer, tot el que volem fer i tot el que serà la fàbrica creativa, perquè en aquests 6 dies hi haurà una exposició permanent on es podrà veure el projecte de la fàbrica creativa, una maqueta U50 desmuntable on es veu la fàbrica i res, convidar-vos a tots a que veniu. I el centre que m'estaven descuidant es diu La Caldera. La Caldera. La Sí, Caldera. la De Caldera Barcelona. molt bé, Caldera de Barcelona. Perfecte. Doncs, a veure, ja tenim com va començar, els vostres projectes, què és el que feu. I escolta, si una persona diu, jo això m'agrada, què hauria de fer per ser de Mascanada 6? Bé, nosaltres tenim una pàgina web, allà hi ha correu electrònic, es poden posar en contacte amb nosaltres. De fet, el que sol passar és que, primerament, la gent que cada cop visita més tant l'ermita com Música dels Puestos, cada cop s'interessa més, i el que és més important i destaquem molt és que, primer, que escoltem molt, i segona, que està passant tot d'una manera molt natural. Molt orgànica. Llavors, clar, ara han passat 5 anys i durant aquests 5 anys nosaltres mateixos hem dit que l'evolució ha sigut molt bèstia, però perquè és un moviment social. O sigui, això no neix inicialment amb cap intenció més que potenciar la cultura, perquè creiem que no podem viure només de restaurants, no podem viure només de platja, sinó que la cultura forma part en totes les facetes de les persones i que tota aquesta cultura fa que hi hagi una connexió que al final tu, quan vinguis a Sant Feliu, podràs venir perquè sopes molt bé en un restaurant, però a la vegada diràs, deixa'm passar per allà, que segurament hi ha una exposició interessant, o hi ha unes residències de no sé què, o anem a sopar allà, que poder veiem coses noves. O s'acaba a Portaferrada i anem cap a la fàbrica, que hi ha l'exposició que deia en Jordi. Al final, l'entorn cultural ha de ser aquest, no? I tant. Una ciutat amb molts de recursos, hi ha ciutats que ja ho fan, Nantes, o sigui, hi ha moltes ciutats que ja són ciutats culturals, però perquè ho han treballat. Però sobretot per desestacionalitzar el tema, no? O sigui, aquí estem molt acostumats, som un poble, al final, com nosaltres, n'hi ha molts, que durant l'estiu hi ha molta vida, inclús a vegades massa vida, però la resta de l'any no. Llavors, per això, per què fem uns microcicles a l'ermita del setembre al maig? Perquè la vida continua. Llavors sí que continua amb menys volum, però no vol dir que no hi hagi menys qualitat. Al final tot el que portem és qualitat, tots els artistes els paguem, o sigui, nosaltres no guanyem ni un duro, tot això ho estem fent des d'una vessant molt, ONG, al final estem fent una aposta per la ciutat, perquè ens estimem Sant Feliu, perquè ens l'estimem, perquè quan fem una acció com aquesta d'avui de Llum Lab, aquí al carrer dels Enamorats, el carrer el l'hem tingut durant molts anys, no? Llavors, per què ara, de cop i volta, doncs volem que la gent descobreixi aquests espais, no? I res, i a partir d'aquí convidar que qualsevol que tingui una idea, evidentment hi ha una gent que es dedica a la producció i a veure què és el que té més qualitat o menys, encara que no en tingui, però si hi ha una projecció doncs ho escoltem i evidentment no podem posar molta programació perquè som els que som i els dies, i nosaltres també tenim una vida, tot i que cada cop s'escurça més. A mascanada6.com, que és la nostra web, allà hi ha un apartat, que és el Sumatí, que és suma't a aquest moviment, que és on hi ha les diferents maneres d'ajudar-nos, que és fer-se soci, de manera individual, de manera familiar, com a col·lectiu o empresa, i a part doncs, també agrair, evidentment, que tot això no seria possible, primera, per la gent que som, i segona, per als patrocinadors. Pels patrocinadors de Sant Feliu, de Sant Feliu, que la veritat és que... Des del primer dia vam anar a buscar la primera persona que jo conec, aquell que no sé què, doncs ara actualment ens segueixen unes 30 empreses, ens segueixen, no, ens ajuden. Els que ens segueixen són els 600 seguidors que tenim amb el newsletter que tenim i les xarxes, però el que és molt important per nosaltres és que, no sé, pagar aquestes peces de ceràmica doncs es fa gràcies a la col·laboració d'empreses de Sant Feliu que creuen en aquest futur de Sant Feliu, en aquest projecte, i res, si us voleu conèixer sobretot, mascanada6.com, el footer, surten tots. Ho posarem tot. I això que deia, no? Sobretot hi ha una part de la web, que és el Sumati, que és on la gent que realment, encara que sigui per curiositat, el suport que ens pugui donar per nosaltres és molt benvingut en el sentit aquest, doncs, que una família es faci sòcia a Sant Feliu, doncs mira, aquesta setmana se n'han fet 3. No sé per què, deu ser perquè hi ha expectativa amb l'acció que fem amb l'UMLAB i
i que la gent doncs, tenim més visibilitat, que això ens costa a vegades, i això és el que a nosaltres ens fa més... O sigui, no és per l'aportació econòmica, perquè és molt poca, però... No, però que tot simbòlica, suma, tot suma. Però sobretot a nosaltres ens dona... O sigui, quan algú es dona d'alta de soci és com si et diguessin vinga, vinga, endavant, no? Suport I això a nosaltres ens va molt bé. Anima i engresca a tots aquests projectes fantàstics que esteu fent. Exacte. Doncs escolta, nosaltres aquí a UNAR fem coses, recomanem coses que ens agraden, llibres, exposicions, pel·lícules i de més. A veure, vosaltres, del vostre projectes, aquests que teniu ja fets, algun llibre o alguna exposició o algun concert que ens pugueu recomanar? Perquè nosaltres el que fem és, com recomanem coses, doncs vosaltres ara aquí, el president i el vicepresident de Mascanada 6, que ens pugui recomanar. A veure... Home, seria una mica repetitiu, però jo ho dic perquè la setmana M6 i dia M6 d'aquest any, del 27 d'abril al 2 de maig, tot el que farem aquesta setmana, que en breu començarem a sortir amb la promo, val molt la pena perquè nosaltres el que fem al final és una producció que convidem gent a que vinguin a fer coses. Tant el dia M6, que hi ha circ, hi ha espectacles, hi ha tallers, però durant tota la setmana al final ve gent que està a la primera fila de la cultura, que el que ens venen a explicar és com fan les coses. I tant. Res més que això. Això, primer consell. Segona, l'ermita, tot i que pot ser que algú vingui i digui ostres, no hi ha lloc, sempre ho procurem que no passi això, però l'ermita no la podem fer més gran, és la que és, però allà fem, per exemple, els Food and Book, que no ho hem dit abans, que són unes lectures teatralitzades, que és un col·lectiu que es va incorporar a Mascanada 6, que és una experiència superbona, la gent porta alguna per menjar i d'allà dintre d'una església, dintre d'una ermita, la gent mentre va menjant fan lectures i a més les teatralitzen, les converteixen en teatre. I hi ha riures, hi ha gent que plora, hi ha gent que ve a tipar-se, però al final és una experiència cultural, social, i única, perquè és aquell dia, I després, els microcicles que fem nosaltres, ara el proper que tenim, dels propers és en Cris Joanico, que ve el dia 11 d'abril. Ah, molt bé. Que ve allà a l'ermita, que al final aquests artistes, el que deia abans en Jordi, aquests artistes nosaltres som conscients, per fer una producció d'un artista a partir d'un caché concret, portar-lo a l'ermita, on només hi caben 45 persones, és inviable. Però al final aquests artistes també des d'aquí ho agraïm perquè ha passat gent, Marc Parrot, Cris Joanico, ha vingut en Caravent dels Mishima, ha vingut en Pepino Pasqual, són gent que estan acostumats a infraestructures més grans, però que al final nosaltres tenim la sensació que, evidentment que no ha sigut en aquests casos concrets, però que s'ho diuen en ells i diuen vés allà, que és molt xulo. I gràcies a això nosaltres podem fer concerts amb aquesta gent, que no és ni per Cris Joanico ni per en Marc Parrot, però que arriba un moment que nosaltres no podem tirar més amunt perquè aquell edifici, aquella instal·lació és limitada, no? Però ens fa molta il·lusió, perquè al final és com un peregrinatge que hi ha, no? D'artistes que passen per allà i diuen doncs, va haver a l'Habitació Roja, van venir gent de l'indi espanyol que havien emplenat, o sigui, van venir a fer una presentació d'un llibre i van aprofitar per tocar dues cançons, unes quantes cançons en acústic, però clar, és una experiència diferent. Doncs això concedem tot això que fem nosaltres. Va passar també a la Laura Andrés, que va ser un concert superespecial, van posar un piano de cua i ella mateixa entregadíssima. O sigui, quan tu preguntes què podem venir a veure, jo diria que tot. Tot. Perquè nosaltres mateixos som els primers sorpresos de tot el que passa allà dins, quan ha acabat el concert, quan ha acabat la performance o una obra de teatre que hem fet a l'exterior també. Bueno, perdona que et talli, és el tercer cop que convertim l'ermita en un restaurant. Exacte. De gamma alta. Sí. Home, els germans Torres, no? També. Va venir en Gascons, dels Tinars, exacte. I un dels germans Torres, 3 estrelles Michelin i una estrella Michelin, vam posar 4 estrelles Michelin en una ermita per 21 comensals. No, 26 era. 26. Vam haver d'allargar una mica, 26 comensals, i allà va haver-hi una experiència gastronòmica que de fet els mateixos convidats van dir això només passa avui i no pot passar més perquè ni això està preparat ni és massa selecte, no? Doncs són coses que quan, o sigui,
El problema que tenim nosaltres, que també això ho he de dir, ens estem professionalitzant, la fàbrica creativa ens obligarà a professionalitzar-nos, tot això que fem a canvi de res, hi haurà la part autèntica, l'ADN propi de Mascarada Narcís continuarà existint, però ens haurem de professionalitzar, hi haurà un senyor que porti l'oficina, hi haurà un senyor que porti la gestió cultural, hi haurà un senyor que porti la direcció del centre, però això ho dic perquè tot això que fem ara... És el mateix camí, o sigui, el mateix camí t'acaba posicionant en una direcció que s'ha de regular, i aquesta regulació passa per el mateix volum que cada cop va creixent, creix per aquí, creix per allà. Abans ho dèiem amb el tema dels llibres. El tema dels llibres fins ara no hi era, s'ha incorporat en Josep i ara estem donant forma als llibres. Portem ja 3 presentacions de llibres. Correcte, llavors per què? I dèiem abans el tema d'escoltar, no? Com dèiem, escoltar, al final aquesta fàbrica tindrà les dimensions que tindrà, podrà acollir el que pot acollir, però amb la mesura del que ha de tenir. No anem a fer un macro espai, anem a fer un espai que cobreixi les necessitats del que fa falta per a la ciutat i ja està. De fet, és una mica pesat, jo també ho soc. Quan ens juntem nosaltres dos som els més pesats, no? Totalment. Perquè serà xerrar. Però ell és bastant més pesat i aquest cop jo li he fet un homenatge i jo em dedico al disseny gràfic i la campanya, el grafisme que estic fent i el claim que s'entrarà a la setmana i el dia massís, i ho dic aquí en directe perquè estiguis content i ho sàpigues, el claim es resumeix en escolta i viu la cultura. Escolta és els 5 dies que durarà la setmana i massís, on vindrà gent a explicar-nos coses, només el que hem de fer és escoltar, no hem de fer res més, i el dia massís, que és el dissabte, hem de viure i posar en pràctica tot allò que hem escoltat i hem après durant l'any. Primícia a Unar Cultura. Què més volem? Doncs escolta, ens encanta aquest projecte, ens encanta, vindrem, segurament, segur que vindrem. Llavors nosaltres el que farem és seguint els vostres projectes, ho anirem posant i sens dubte col·laborarem. Això és que ens agrada. Bueno, és que a mi Sant Feliu m'enamora, Sant Feliu m'enamora i m'enamora que hi hagi gent de Sant Feliu que, 100% per cultura. Doncs moltes gràcies i a tots vosaltres, doncs ens podeu seguir en el YouTube, en l'Instagram, us subscriviu, que com més serem, més riurem i més cultura farem. I tant. Gràcies a vosaltres també per haver vingut. Gràcies. Que vagi bé.